Avui hem tingut els nostres amics de Titiana a la botiga, hem fet degustació i entre tothom que ha vingut i ha tastat el cava ha pogut participar en un sorteig d'aquest magnífic lot de caves de Titiana. Tenim un rosat de Pinot Noir, tenim un vintage 2011 i un brut 2012, o sigui que un detall del celler que espero que el guanyador el gaudeixi. Gerard, mà innocent, tu? Sí, jo faig de mà innocent perquè m'he guanyat la confiança dels clients durant el dia i crec que... No miris. Vinga, no mirarem. La bola caliente. I el guanyador o guanyadora d'aquesta caixa és... Laura. És la Laura, la guanyadora. Llavors, aquí podem veure el nom. Fantàstic, doncs ens posarem en contacte amb la Laura perquè rebi el regal i